Ara parlarem de teleots, del jaciment dels racons a Llubí. De cada vegada els teleots estan més coberts per ullastres i herbes i les ovelles en fan servir un per dormir. L'Ajuntament de Llubí diu que la competència del manteniment i neteja d'aquestes restes arqueològiques és del Consell de Mallorca. Tot i que entre aquestes pedres hi van viure alguns dels primers pobladors de Mallorca, avui són ovelles les que hi habiten. Són teleots del municipi de Llubí, on segons l'Ajuntament fa 2 anys que no s'hi fa cap tipus de manteniment, ja que no és competència municipal. Cada dia que passa estan en un pitjor estat. La vegetació hi creix sense control i els excursionistes hi poden passar sense saber que passen per un vestigi de la prehistòria de l'illa. El Departament de Patrimoni del Consell de Mallorca és l'entitat que té competències damunt dels teleots, però són un reste prehistòric. Per tant, són ells els qui són els responsables de la neteja i manteniment, on està fins ara. El que està en pitjor estat és el teleot dels Racons, que fa uns anys va ser rehabilitat, però que avui presenta un estat de complet abandó. Ara, si mateix em van llevar de predes que estaven per terra, no sé on les posaren damunt. Estaven més abandonades que no estan, i ara està net. Pinell no sé on són. No, ni com estan. No. Jo per jo està bé. Són coses antigues i les conservem com antigues, perquè jo no puc dir que sigui ni per bé ni per mal. Vam anar fent fa, a lo millor ja 10 anys. I ara n'hi ha qualcun que ja no el tornen a veure de diverses que hi ha damunt. Els teleots de Llubí formen part de la Carta Arqueològica de Mallorca i són un dels reclams per als visitants del municipi durant la temporada d'estiu.